L'any 2012, Fundació en Xarxa agafa la gestió d'aquesta llar, de la llar de colors, que és la llar municipal dels Pallaresos, i era una llar que havia de començar. I se'ns encomana la gestió d'aquest espai i, per tant, una de les primeres idees que tenim és que ja sigui un centre que neixi amb la idea d'escola verda. Ara fa 10 anys que vam començar i hem fet un pas més, que és amb la prevenció de residus, aplicant els bolquers de tela reutilitzables. Aquest any ens hem presentat el premi a la trajectòria i, de fet, ens han donat la menció honorífica, doncs perquè pensàvem que aquesta feina feta durant aquests 10 anys de formigueta havia de sortir de les nostres parets i que es conegués que les llars, no només a les escoles d'infantil i primària, que les llars també estem fent passos per a la sostenibilitat dels centres.